26 mesos serà finalment el període durant el qual els ciutadans de les Balears hauran hagut de presentar certificats de resident per viatjar. És el temps comprès entre 1 de setembre de 2012 i el pròxim 1 de novembre. Aerolínies, navilieres i agències de viatges tenen 4 setmanes per confirmar la connexió al sistema SARA, que és el que fa la doble comprovació amb la Policia Nacional i el Ministeri de Foment. Durant 2 setmanes mos varen fer de prova l'implantament d'aquest sistema i va funcionar beníssim, o sigui, sortia quasi sempre verificat. Però la principal novetat és que el nom que figuri al bitllet ha de coincidir exactament amb el nom que figuri al DNI. La pregunta és saber si la gent habitualment compra els bitllets posant els seus noms complets. Pues cuando compro un billete pongo mi nombre, que es María Jesús, y pongo los dos apellidos y ya está. Sí, por lo general sí, pero si te equivocas en una letra ya no te sirve el papel, lo tienes que volver a realizar. Bueno, pongo M.M. Rivas, Ozone ya no lo pongo y ya está. Ningú no dubta que l'eliminació del paper físic del certificat de resident és una bona notícia. Hombre, sí, sincerament, sí, perquè has d'anar al tanto. Si compres un billet, vas a l'aeroport, olvides, ja no te pots anar de viatge. He perdido 2 vuelos por no llevar el certificado de residente, pero bueno, lo prefiero así. Prefiero como antes, que no tenías que hacer todo el papeleo porque se te olvida. La mesura afecta tots els bitllets comprats a partir de 1 de novembre, però no els comprats abans d'aquest dia, encara que siguin per viatjar durant els pròxims mesos.